L'acte institucional que s'ha celebrat al Parlament en motiu del Dia de les Illes Balears ha estat marcat un any més pels esdeveniments dins Unió Mallorquina. L'any passat, Maria Antònia Munà havia dimitit fa pocs dies com a presidenta de la Cambra per la seva vinculació dins el cas maquillatge. I enguany, l'acte s'ha celebrat després de l'anunci de dissolució de la formació. Josep Malià, fins ahir president d'UEM, ha assistit com a cap visible del nou partit Convergència per a les Illes Balears. Una formació que, segons Malià, encara no s'ha registrat oficialment. La difícil situació política per la qual travessa l'extingida formació assetjada per investigacions de corrupció ha estat present durant l'acte. La presidenta del Parlament, Aina Rado, en el seu discurs institucional, ha demanat als ciutadans que no posin tots els polítics en el mateix sac. Vull sortir en defensa de tots els que ens dediquem a l'activitat política, ja que crec que és profundament injust implicar tot un col·lectiu per culpa d'algunes actuacions individuals. La dissolució d'Unió Mallorquina anunciada ahir pels òrgans de direcció del partit ha posat punt final a 29 anys d'història, una formació que Jeroni Albertí va fundar l'any 82 i que durant dues dècades ha tingut a la clau de la governabilitat a Balears, ja sigui amb el PP o amb els socialistes al capdavant. Unió Mallorquina ha de trencar definitivament d'una manera clara i rotunda amb el passat. Eren les paraules de Josep Malià durant l'anunci de dissolució d'Unió Mallorquina i el naixement de Convergència per les Illes Balears. L'executiva havia dimitit en bloc. Ara es crearà un nou comitè de direcció amb Melià al capdavant, fins que passades les eleccions se celebri un congrés. Les greus imputacions de corrupció han acabat amb els 29 anys d'història d'Unió Mallorquina. La darrera operació, anomenada Pícnic, ha estat definitiva. Jeroni Albertí va fundar l'any 82 aquest partit, el qual qualificà de centre regionalista després de l'escissió que va viure la desapareguda Unió de Centre Democràtic, una formació que durant dues dècades ha decidit els governs de Balears. Els seus vots varen permetre a Gabriel Canyelles convertir-se en el primer president autonòmic. UEM ha fet sempre de partit frontissa i, liderada per Maria Antònia Munà, ha donat suport a governs presidits tant pel Partit Popular com pels socialistes. Aquests darrers quatre anys han estat els més convulsos viscuts pel partit, en la seva sortida del govern a causa de les nombroses imputacions a la cúpula del partit que finalment l'han abocat a la dissolució. Des d'ahir, Isabel Alemany no ocupa cap càrrec a la nova executiva de Convergència per Balears. Ella és partidària del canvi de sigles, que diu ja s'hauria d'haver fet en el darrer congrés del partit. Era seguir arrastrant una cosa que no mos pertocava. No estan xerrant de lo que ha passat a Palma, estan xerrant de tota Mallorca, i el que no pot ser és que tots tinguin que arrastrar una creu per una cosa que se va produir a un moment determinat, a un lloc determinat. Maria José Rodríguez també era part de l'antiga executiva d'Unió Mallorquina. Després de les actuacions judicials, reconeix la dissolució com a única sortida. Tot això és molt dramàtic. Jo ho visc amb una càrrega emocional important, encara que som, crec, una persona, una dona forta. I què hem de fer nosaltres ara? Amb aquesta situació, explicar a la gent que no quedava un altre remei que canviar. A nit a la Seu, Rafael Gili també donava suport al canvi. Crec que no havien d'estar aferrat a unes sigles que per nosaltres creiem que s'havien d'aniquilar, que no podien continuar amb això perquè era molt mal de fer ja vendre un projecte dins aquestes sigles. Han canviat les sigles i han canviat el projecte un poc. Però no tots comparteixen l'opinió a la part forana. Els veterans es resignen a veure desaparèixer un partit amb 30 anys de història. Per tots els que som antics o vells militants d'Unió Mallorquina, ens suposa un revés, un cop fort, perquè afecta els nostres sentiments. Ara bé, jo crec que en el canvi de nom sí representa un punt d'inflexió. Ara, un comitè de seguiment guiarà Convergència per Balears fins que després d'eleccions es faci un congrés de refundació. El detonant de la dissolució d'UEM ha estat l'operació Pícnic de la Fiscalia Anticorrupció. Divendres es va escorcollar la seu del partit a la recerca de proves de malversació i prevaricació a l'Ajuntament de Palma. S'han demanat, a més, fiances de presó per dos exalts càrrecs d'UEM i fins i tot el partit mateix pot haver de fer front a una fiança d'1.600.000 euros demanada per la Fiscalia.
Passaven les 11 del vespre i el president d'Unió Mallorquina i el secretari general Joan Monjo arribaven al jutjat de Guàrdia. S'hi practicaven les darreres diligències de l'operació Pícnic i se'ls fa notificar que el fiscal demana 1,5 milions d'euros de fiança de responsabilitat civil al partit. Ara el jutge ha de decidir si ho accepta. El que ja ha decidit és la petició de presó provisional eludible amb fiança de 300.000 euros per a Cristina Cerdó. No va creure la regidora de Palma quan va defensar que no va col·locar ningú a cor per la filiació política. Tampoc quan va responsabilitzar l'exconseller Canyelles d'emprar empleats públics per benefici d'Unió Mallorquina. Cerdó té fins dijous per constituir la seva fiança, el mateix que la seva mà dreta a Medi Ambient, l'exdirectora general Paula Cortés. Per ella, la fiança de presó dictada pel jutge és de 100.000 euros. Tot i les acusacions de Cerdó, Mateu Canyelles està en llibertat amb càrrecs i sense cap mesura cautelar. Va defensar que després de les eleccions ja no va voler saber res més de les operacions internes del partit. Abans d'acabar la jornada va declarar el transportista de soia imputat en l'operació Pícnic. La qüestió és si sabia, com creu la fiscalia, que les excursions que va fer eren per a simpatitzars d'Unió Mallorquina i que foren pagades amb doblers públics. Defensa que va limitar-se a donar el servei i no va fer preguntes. El delegat del govern, Ramon Socias, avui ha fet unes declaracions contundents sobre la manera com s'ha duit a terme les detencions vinculades als casos investigats de corrupció. Estan xerrant de persones, en tots els casos, que estan xerrant al llarg d'aquesta legislatura, molt arrelades a la comunitat, amb família, que per tant no és presumible que puguin fugir i per tant penso que s'hagués pogut triar una altra forma d'actuació que no hagués estat tan culposa perquè estan xerrant d'imputats, no estan xerrant de condemnats. El president del govern, Francesc Antic, assegura que és difícil fer anàlisi sobre la situació actual. Diu que el centre polític està molt mogut i que el Partit Popular s'està escorant cap a la dreta. Antic no ha volgut parlar de futurs pactes. Això sí, per si de cas, ha dit que desitja que la regeneració d'Unió Mallorquina sigui una realitat. Jo crec que hi ha gent que està fent feina precisament per poder aconseguir aquesta regeneració. S'unit desig ja no només per temes de possibles pactes, sinó sobretot per temes de dignificar tot el que és la vida política de les Illes Balears, el que desitjam és que efectivament se pugui dur a terme. No? També ha parlat José Ramón Bausà. Per al president del Partit Popular, ara l'objectiu és continuar fent feina. És una decisió pròpia, en aquest cas, de lo que va en ser UM, que ara és el nom Convergència, Unió de Convergència, no sé exactament perquè no hem acabat de definir el nom, almenys simplement ho sabem per mitjan de comunicació, i respecte a Salut, és una decisió pròpia, i nosaltres, pues, aquí, estem una altra línia, fent la nostra feina, seguim. I al Bloc consideren que la decisió de l'antiga cúpula d'UEMA de canviar de sigles i partit és insuficient, perquè diuen primer s'ha de pensar en depurar responsabilitats. Si Convergència és una segona marca d'Unió Mallorquina, n'haurà d'assumir absolutament tot el bagatge. I si pretén ser un projecte nou, és difícil que ho faci en la mateixa direcció que tenia el projecte antic.